Hola famílies, benvinguts i benvingudes a Més que Ball en casa! Com que sabem que no podeu estar, ni vosaltres ni nosaltres, molt de temps sense ballar, us hem preparat uns vídeos perquè els feu servir quan vulgueu. Indicacions per aquest vídeo. Aquest vídeo és un vídeo que està enfocat per primària, tot i que si infantil ho vol fer també podria, d'estiraments i flexibilitat. Llavors, la Clàudia i jo hem gravat el mateix vídeo amb diferents cançons, perquè si un dia voleu escoltar unes l'escolteu amb elles, un dia voleu escoltar nosaltres m'escolteu a mi. Com vulgueu. No podem començar aquest vídeo sense abans haver fet una mica d'escalfament. Escalfament com? Amb les coreos que hem penjat, que són més de cardio i més mogudes. Per què? Perquè llavors si no és quan venen les lesions. I nosaltres no estem allà per corregir-vos i no us podem controlar i en los tiempos que estamos no nos podemos hacer daño. Llavors, movem tots els mobles, apartem les coses, diem als papis, mamis, germans, germanes, tothom que vingui i ens posem a fer-ho. Què necessitarem? Una botella d'aigua para que bebáis agua, molt important hidratar-se. Si voleu, per no estar en contacte amb el terra, podeu fer servir una màrfaga. Jo, per exemple, directament ho faré al terra. Jo, com sou un montón, una tovallola para sacarme el sudor. Y, bueno, un móvil y mis chuletas para no olvidarme nada, que si me equivoco no pasa res, pues os lo diré y lo cambiaré. Y, bueno, estic des del YouTube, així que potser sentim algun anunci. Però no pasa nada, així es que nos preparamos, que empezamos! Musiquita, teque teque. Comencem amb el cap dient que no. Dic que sí. Orelles. Voltes. Canvi. Ombros. Molt important, articular bé els ombros. Colzes. La sensació és com que els colzes es volen tocar per darrere l'esquena. Braços. M'agafo les mans per darrere i sense baixar el tronc, pujo els ombros per obrir. Obro una mica les cames, baixo i intento primer. I endavant. 5, 6, 7 i... Vinga! Colze! És preferible que ho feu lent però amb intenció que no ràpid i malament. Braços. M'agafo a dalt, creixo i estiro. I a un costat. A dalt. A l'altre costat. Baixo. I posarem les mans al terra, farem plié. Plié vol dir doblegar una mica. I el demi-plié i el gran plié. Ara farem pliés normals. Posem les mans a terra i la intenció és que quan baixem, el més a baix que puguem, i quan estirem, el cap vol tocar el terra i el cul al sostre. Doncs comencem. Mans a terra, plié. Deixem el cap on està, estiro. Plié. I ara una miqueta més. Estiro. Plié. Estiro. Així es treballem els isquios. Plié.
Estiro. I ara fem plié profund i ens quedem aquí. Clar, l'anunci. Anem anant d'un costat a l'altre per obrir una mica la cadera. Llavors, ara farem torsions. Com es fan? Deixem aquest braç suelto i amb això estirem. Quan estirem, el cos se'n va cap a un costat. Doncs mirem cap allà. Molt important fer tota la torsió amb el cap. Vale, tornem al mig. Ho fem amb l'altre braç, estirem i em giro. Hem de mirar darrere. Vale, i ara anem a una càmera que vulgueu. I ens quedem una estona. Si ens fa molt mal darrere la cama, ens traguem la cama per escalfar-la. Bravos! I per terra vaig a l'altra cama. Me l'agafo i me l'escalfo per darrere. Bravos! Torno a l'altra cama i faig plié amb la contrària. Quan faig plié, el meu pit es vol apropar més al genoll. Canvi. Vale, anem cap amunt i fem la seqüència que tots coneixem. Primer, cama de darrere, totalment estirada. Cama de davant, recta, el genoll amb el turmell. I fem petit rebós. Poso el genoll. I ara em poso recte, però la pelvis vol baixar en diagonal cap aquí baix. Què, com anem? Vinga, vinga. I ara posem les mans, tirem cap enrere i posem el peu en flex. La intenció no és que el cap arribi aquí. La intenció és que l'abdominal s'intenti apropar a la cama. Vol dir, sacamos culito y sacamos pecho. I estirarà tota aquesta part d'aquí. Ara, tornem i així. Molt important, aquest peu, que ens ho cansem de dir a les classes, aquest peu pla terra. El genoll no va cap endintre, cap a fora. Si no podem, posem la mà. I canviem, i aviam quina cançó més maca sonarà ara. Anem a mirar. No, això no me gusta. Aquesta, que no és guai. Tornem a canviar. Molt de compte amb el genoll. Hem d'intentar gairebé estar asseguda. Si no arribem, no passa nada. Ja mejoraremos. I d'aquí tornem a començar la seqüència. Cama super estirada, mans a terra, peu alineat i baixem fent rebot. Genoll a terra. Recordem, aquí no fem res, aquí tampoc. Recte.
I baixem. Molt bé. I peu en flex. I recordem, l'abdominal, no el cap, vol intentar baixar. Estira, Tornem i fem ara més ràpida la seqüència aquesta. Peu pla, d'anell fora i canvi. Ui, que em call. I d'aquí passem a papallona. A veure, la xuletilla. Vale. Papallona. Podem fer això per treure tensió i descansar les cames, però si us passa com jo, que sois duros de flexibilitat, ens hem d'apretar una miqueta cap a baix. Per treballar flexibilitat és molt important saber que estem treballant amb uns paràmetres de dolor. Què vol dir? Ens ha de fer una miqueta de mal, no molt. Si ens fa molt mal hem de parar o hem de fer menys. Però una miqueta sí, si no aconseguirem res. Vale, ens relaxem una miqueta davant. I agafem una cama, la que vulgueu, l'obrim al costat. I primer, mireu, no, tornem aquí. Us en recordeu l'exercici que fem a vegades de esquena recta? Esquena xoc. Esquena recta. Esquena xoc.